Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, bon dia, moltes gràcies, soc Toni Mollà, és la segona volta que em convideu, estic desvanit i espero que siga de veritat això que diu Clint Eastwood, que les segones parts sempre són millor. Molt bé, Toni, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I vaig, efectivament, és la segona vegada que vens a este programa, ja vas vindre la primera temporada, fa un poquet més d'un any que vam parlar amb tu i diguem que vam repassar un poc, no?, tota la teua trajectòria, diguem, en aquest cas vam parar un poquet més esment a la vessant, diguem, de la comunicació, RTBB i totes aquelles històries. Sí, ho recorde d'una forma molt agradable, sí, gràcies. I diguem que ara, doncs, com que tenim moltes coses per a contar, podem parlar precisament de, potser no, de la vessant cívica, de la teva vessant més cívica, no? Sí, bé, suposo que parlarem a propòsit del llibre que acabe de publicar sobre l'obra cívica de Joan Fuster, que d'alguna manera és l'obra cívica, diríem, de molta gent, perquè Fuster representa simbòlicament un moviment cívic molt important que va començar en el País Valencià, diríem, d'alt o baix als anys 60, que és això que jo al llibre dic la nostra revolució tranquil·la, jugant amb aquell rètol de la revolució quebequesa, i sí, parlem d'allò que vull, que sí. Molt bé, Toni, parlem i parlarem molt, no?, perquè vaig al llibre Escrits contra el silenci, no?, d'editorial Vincle. Vincle, editorial Vincle. Sí. És el segon títol de la col·lecció, diguem, que està més pensada, no?, de coses de pensament. I... Sí, estic molt agraït als amics de Vincle. Ells feien fins ara fonamentalment literatura empresarial. És curiós perquè una literatura empresarial en positiu, diríem, no?, que és la part de les empreses reeixides d'ací del País Valencià, on tantes empreses s'han desfet en els darrers anys. I ara hi varen començar... una línia de pensament, perquè ells consideren, i jo hi estic d'acord, que cal alguna mena, diríem, de pensament crític sobre el que està passant en el País Valencià. Bueno, fa falta sempre, no?, el pensament crític, fins i tot quan les coses van la mar de bé, precisament perquè no ens fem massa panxa contents, no? I en fi, me van proposar de fer aquest llibre, cosa que jo crec que és una oportunitat, diríem, important, perquè el 21 de juny, com saps, farà 25 anys del traspàs de Joan Fuster. I aprofitant això, doncs, he fet una reflexió sobre el mateix Joan Fuster i la seva obra, i després, diríem, sobre la manera que jo tinc de veure el País Valencià després d'haver llegit i haver escoltat molt a sa casa i en altres llocs a Joan Fuster. Escrits contra el silenci, no?, d'editorial Vincle. Podríem dir, no?, que el llibre és una excusa per a que pogueres escriure sobre la vessant cívica del valencianisme. Exactament això, m'alegre que ho digues així, és una excusa com una altra, no? Però és una excusa important perquè, per a mi, Joan Fuster, amb les reserves que calga i que s'hagin de fer, que lògicament se'n poden fer i espere que se'n facin, no solament a Fuster, sinó a mi i absolutament a tota la gent, a banda d'això, Joan Fuster va marcar, com dia Ernest Lluch, la nostra prehistòria intel·lectual de la nostra història, no? D'alguna manera, es diríem, és una fita, l'aparició de Fuster és una fita sense retorn, és un punt de traspàs, no? És a dir, s'ha de parlar, sobretot en la història de les idees del País Valencià, d'abans de Fuster i després, perquè ell el que fa és impugnar tot el sistema d'idees vigent fins aleshores, que en el millor dels casos venia de la República i la resta era pur folclorisme renaixentista, no?
i Fuster està connectat des del primer moment no solament amb Catalunya i l'exili en República, sinó també amb el que ocorria a Europa, no? On ja no n'hi havia dictadura i on ja se produïa, diríem, un debat d'idees completament diferent. Fuster representa tot això i representa, diríem, una autèntica originalitat en el moment que escriu, no? Pensem que en 1959 Fuster ja publica un llibre, El descrèdit de la realitat, on parla de l'activitat i de l'actualitat artística en la majoria, diríem, en el camp de l'art, i això sense eixir de Sueca, perquè ell fins aleshores havia tingut poques oportunitats per raons, diríem, de tipus familiar a eixir de Sueca. És a dir, que no solament en el terreny de les idees prepolítiques o cíviques, sinó també de les idees en general, Fuster és un autèntic trencador, un gran il·lustrat. Uh-huh. De la mateixa manera, diguem que el llibre és una excusa per a parlar de Fuster, nosaltres agafarem el llibre com a excusa per a parlar de Fuster. Abans d'entrar en matèria, m'interessa el tema del descrèdit de la realitat, no? Perquè és un llibre que jo encara no he tingut l'oportunitat de llegir, però tinc entès precisament això, no? És un, podríem dir que és el primer assaig que escriu Fuster, és un llibre de relativa joventut. Sí, del 59, si no recorde malament, sí. Uh-huh. I el que destaca la gent, diguem, de manera crítica del llibre és que, diguem, és un llibre escrit per un xicó de sud de poble, per dir-ho d'alguna manera, en el que comença a connectar, crec que és també, no? N'hi ha una part d'anàlisi d'art, i que està connectat amb totes les vanguardies, diguem, internacionals. Precisament, exactament, és això, no? I això, diríem, és molt destacable per el que tu dius, perquè és un home que encara en el 59 havia tingut molt poques oportunitats, diríem, de conèixer de primera mà totes aquestes avantguardes i d'alguna manera les coneixia a través de la poca documentació que tenia o de la que li facilitaven alguns amics, com per exemple Vicent Ventura, que li facilitava determinades publicacions franceses i italianes, fonamentalment, que eren idiomes que Joan Fuster coneixia i que, per tant, el mantenien una miqueta al dia i, diríem, connectat no solament amb les avantguardes artístiques, sinó, diríem, amb les avantguardes en general, no? Cosa que l'any 57-58, que suposa que és quan escriuen el llibre, realment és molt destacable. Mm-hmm. Sobretot tenint en compte el context del franquisme, l'obscurantisme. Per això ho dic, estem en plena època, diríem, del nacionalcatolicisme i l'expressió del qual és el franquisme més virulent. Encara no ha començat això que d'alguna manera s'ha dit la modernització social del país i l'obertura del país a través del turisme, dels anys 60 i tot això, i per descomptat l'oposició política encara és molt, diríem, en fi, molt feble, no?, al País Valencià, sobretot en l'interior. És a dir, la gent viu en un moment, diríem, de el que a mi m'agrada dir, el silenci de la por, no? És a dir, és un moment de que el franquisme és molt fort, no solament políticament, sinó en els seus tentacles en la societat civil de cada ciutat i poble del País Valencià i de l'Estat espanyol, clar. I diguem que en aquesta espècie d'exili interior que tot el món tenia en aquesta època la gent, Fuster era capaç, a lo millor, de parlar d'oïdes d'art, però fer-ho a un nivell... nivell altíssim. Jo sempre m'agrada dir que Fuster és un intel·lectual europeu de Sueca, i el fet que siga de Sueca és atzar. Atzar, diríem, biològic i geogràfic, no? Com el meu atzar és haver nascut en Meliana. Vull dir, aquestes coses no se trien, no triem ni el lloc on naixem ni triem els nostres pares. Una altra cosa és que ens agrada molt el nostre poble i estimem molt els nostres pares. Això és una altra cosa, però Fuster va néixer en Sueca i des d'allí va elaborar diríem, una mentalitat i també una ideologia que ben bé el lliguen amb altres solitaris i no solitaris de grans ciutats com Barcelona, París o Florència, que era el seu gran mite il·lustrat, no? Mm-hmm. Molt bé, no? Doncs parlant així del descrèdit de la realitat, ha servit d'excusa també per a contextualitzar un poc l'objecte, en aquest cas, del llibre.
tornem a Escrits contra el silenci, l'excusa que anem a utilitzar per a fer este programa. Ja en el títol ja comences també, no?, jugant un poc amb obra de l'escriptor de Sueca. Clar, sí, és un petit homenatge, diríem, ja en el mateix títol, no? Escrit per al silenci és el darrer llibre de poesia que va publicar Fuster. Ell va començar sent un poeta, jo crec que un bon poeta, però en un moment determinat ell va abandonar la poesia i va començar a dedicar-se a l'assaig i, diríem, a l'article periodístic, que és una, diríem, una de les expressions, no?, de l'assaig. Ell deia que ho havia fet això per dos raons. Amb una infinita modèstia. Primera, perquè deia que era incapaç de ser original en la poesia. Jo crec que, en fi, que si haguera continuat hauria sigut un home original, però ell va considerar que no tenia res a dir, i jo crec que amb això, amb una infinita modèstia, va deixar la poesia per eixa raó. I després, cosa que jo crec que és més important, per dir-ho en paraules seues, diu que va canviar la poesia per l'assaig per raons d'estricta eficàcia social, no? Això són paraules seues, i jo crec que és això el que demostra la seva voluntat d'intervenció en el debat públic, no?, en el debat de les idees. I, per tant, assumeix, és dir, li faig el petit homenatge d'utilitzar l'escrit per al silenci del seu darrer llibre de poesia i ho convertisc en el que jo, en Escrits contra el silenci, perquè jo crec que vist al pas dels anys, vist des d'ara, i a pesar de, diríem, dels diferents, entre cometes, revisionismes, moltes cometes, de l'obra fusteriana, la que més destaca de totes és un intent sistemàtic de silenciar-lo, d'amagar la seva obra, no?, de crear al voltant de la seva obra o de la influència pública de la seva obra una espiral del silenci, no?, de tal manera que les seues idees no arribaren al gran públic. I, per tant, el llibre té com a objectiu transversal i bàsic la reivindicació de la seva obra i, per tant, el crit o la demanda de trencar aquesta espiral del silenci que hi ha hagut i que jo crec que en gran part continua havent al voltant de l'obra i de les propostes de Joan Fuster. Mm-hmm. Anem a entrar ja en farina. D'acord. Una espiral del silenci. Per què hi ha una certa tendència a silenciar Fuster? Sí, bé, perquè és incòmode, perquè fou incòmode en el seu moment i perquè continua sent incòmode amb ell, no? A mi, si he de dir-te la veritat, el Fuster que en principi m'agradava més o m'interessava més no era el Fuster, diríem, cívic o cívico-polític, no? A mi m'agradaria, com a nivell personal, no?, sempre m'ha interessat especialment el Fuster, diríem, de l'assaig, diríem, humanístic, que diríem que és el Fuster, per dir-ho d'una manera ràpida, que se podria llegir en qualsevol idioma, no?, que jo crec que és el millor que se pot dir d'un llibre o d'un llibre clàssic, és dir, un llibre que se puga llegir en anglès o que se puga llegir en francès o en alemany. Jo crec que, per exemple, el Diccionari per a ociosos o Figures de temps o aquest tipus de llibres són llibres que situen a Fuster, diríem, a una gran alçada intel·lectual. Però ixe Fuster, d'una manera o altra, l'hagin llegit o no, va sent assumit, diríem, per una part fonamentalment de la intel·lectualitat o en àmbits, diríem, universitaris, acadèmics, etc. Però jo he vist com fonamentalment des dels anys 90, els dos darrers anys abans de morir Fuster i sobretot després de la seva mort, ha hagut un intent sistemàtic de com que no podien refutar o com que les crítiques que realment se feien sobre l'obra cívica de Fuster, en fi, no li arriben, per dir-ho en col·loquial, si m'ho permets, ni a l'altura de la sola de la sabata, aleshores l'actitud bàsica dels seus crítics o dels seus detractors ha estat intentar silenciar-lo. La prova és que Joan Fuster, en vida, va tindre molt poca presència en la premsa valenciana, molt poca, si mirem a l'engròs, i que després, diríem, les reproduccions de l'obra de Fuster també han sigut escasses i fins i tot en àmbits com les universitats o els instituts, l'obra de Fuster considera pensant que no ocupa el lloc que hauria d'ocupar.
Pel que fas, no?, sobre aparicions mediàtiques i tot això, no?, abans de començar l'entrevista comentàvem el fet de que a la ràdio va fer una única entrevista i fou un poc abans de... Sí, si no recorde mal, va ser a mitjan de maig del 92, perquè jo en aquell moment mantenia amb ell unes converses per a fer un llibre. La meva idea és que s'havera titulat, que potser ara recuperaré el títol, com he dit, un intel·lectual europeu de Sueca o l'il·lustrat de Sueca o alguna cosa així, i això era la meva idea. Però aquell treball va restar inacabat per la mort de Fuster, perquè quedaven dos entrevistes llargues per a fer i jo ho vaig publicar com a converses inacabades en l'editorial Tàndem, no? Bé, pues enmig d'aquelles converses recorde un dia que me va acompanyar a Sueca Josep Ramon Lluch, que era llavors el cap de programes de Ràdio Nou, company meu de la Ràdio i Televisió Valenciana, i ell no coneixia Fuster i vam intentar que Fuster concedira una entrevista de ràdio, cosa que fins a on jo sé no havia concedit mai, no? I bé, després de moltes hores a que Fuster vam aconseguir-ho, Josep Ramon li va fer una magnífica entrevista que va eixir a l'aire en Ràdio Nou poc abans de la mort de Fuster, ara no recordo el dia, però poc abans de la mort de Fuster, i com que en Josep Ramon i jo ja havíem convingut, eixes converses, de fet, formen part de les meues converses inacabades, perquè estàvem, és a dir, no podia fer jo que Fuster repetira el mateix, no? I en efecte va haver molt poqueta... va tindre molt poqueta difusió en la ràdio d'aleshores, també en la televisió, una miqueta més, en la televisió que en la ràdio, i estaria molt bé que ara, amb l'excusa, diríem, dels 25 anys, que sempre és una data simbòlica, per una banda, bueno, agraïdíssim de que feu este programa, però estaria molt bé també que se recuperara aquella entrevista de Josep Ramon Lluch. M'agradaria molt. L'entrevista de Lluch, també algunes de les converses inacabades estan, diguem que estan custodiades, no? Sí, sí, això ho tinc jo. En fi, la meva idea és acabar-ho de digitalitzar per a depositar-ho en l'espai Fuster de Sueca, per si algú vol consultar-ho. I bé, i a banda d'això, ara en este moment estem treballant en un documental sobre Joan Fuster, i una bona part d'aquelles converses formaran part de lo que podíem dir la banda sonora del documental, perquè no hi ha document més important que una persona explicant-se a si mateixa, no? És a dir, clar, jo tinc 12 cintes de casset d'aleshores gravades allà a Fuster, davant de la butaca aquella al costat de la llar plena de llibres, i aquests dos documents m'agradaria utilitzar-los, primera, salvant-los tecnològicament, i dos, donant-los un ús nou, no? De fet, l'única vegada que s'han emès en part va ser la mateixa nit de la mort de Joan Fuster. A Ràdio Nou, precisament, l'amiga Fina Cardona feia un programa cultural de nit i va tindre l'amabilitat de convidar-me, i jo vaig portar a aquelles converses, o una part d'aquelles converses, i vam estar comentant-les, no? Que, per cert, aquest programa, com que ara Ràdio Nou està... Bueno, no sé com està. Un limbo legal, que jo crec que no ho saben ni ells. No, no ho deuen saber ni ells, però jo sí que tinc a casa una còpia d'aquella programa, i me faria molta il·lusió que tot aquest material se poguera difondre de nou, no? Material que està en cinta de casset, que a dia d'avui ja és un format, podríem dir. Sí, sí, sí. D'una altra època. Molt bé. Parlem també d'entrevistes, no? Podem parlar de l'aquella entrevista, crec que fa en el programa número 30 d'este mateix programa, de La Represa, fa poc més d'un any, i en aquell programa, que vam tractar el tema de les converses inacabades, diguem, d'una manera prou tangencial, és divertit, no? Perquè tornant a escoltar-lo hi ha un moment en què jo dic, tu tens una llarga col·lecció d'articles sobre este tema, en referència a Joan Fuster, i precisament el llibre que estem parlant avui és això, no? Una llarga col·lecció de... És això, és dir, jo... Quan vaig plantejar amb Vincle Editorial, amb Manolo Gila, que li estic molt, molt agraït, no?, de la publicació del llibre, de fer aquest llibre,
en realitat jo volia fer un llibre, diríem, original, no? Que un poc en la idea, en la línia d'un llibre que a mi m'agrada molt, de Terry Eagleton, que és un crític cultural britànic, que té un llibre en anglès, bueno, jo l'he llegit en castellà i per tant el cite en castellà, que se diu «Por qué Marx tenía razón?». I jo, de fet, me'l vaig llegir tot i quan vaig acabar la lectura d'aquest llibre vaig pensar, bueno, el llibre recorda que acaba en una frase que diu no, segurament no hi ha hagut cap escritor o filòsof, no sé com ho diu, o pensador de la història més caricaturitzat que Karl Marx, no? I jo vaig pensar tres coses. Primera, que el llibre segurament s'hauria d'haver dit, o jo li hauria posat, per què los antimarxistes no tenen raó, que és un altre, diríem, un altre punt de vista, no? Perquè ell en realitat el que fa és repassar les preteses esmenes al pensament de Marx, no? I això és una cosa que vaig pensar, i la segona que vaig pensar és si en el meu país hi ha un home tan caricaturitzat com Karl Marx, i és Joan Fuster. I la tercera que vaig pensar és dir, ja tinc model per a fer el llibre sobre Fuster, no? El que passa és que jo, i segurament le podíem haver titulat així, no? Per què els antifusterians no tenen raó? I el que passa és que vaig començar a buscar en els meus arxius, i com que no sé si per a bé o per a mal sóc una persona bastant ordenada i vaig trobar de seguida tot el que tenia publicat sobre Fuster, vaig arribar a la conclusió de que el llibre d'una manera o d'una altra ja estava fet, no? I aleshores, llevat d'alguna coseta que és, diríem, inèdita, la majoria són coses que he recuperat del meu arxiu, no? Llevat de la introducció, que per altra banda jo considero que és el més interessant del llibre, no sé què pensarà el lector, però per a mi, perquè és una posada al dia, no? Una lectura des de l'actualitat. A banda de la introducció, més o menys sucosa per a cadascú, doncs he recuperat en una primera part els articles meus sobre Fuster, alguns que eren conferències o que eren, diríem, orals, com el text de presentació de les converses inacabades, que no havia estat publicat, o un text que vas llegir en una taula redona en companyia de Rafa Niñoles i de Néstor Novell sobre el valor de la capitalitat valenciana, que era un tema que també li interessava a Fuster. Bé, a banda d'això, recupere en una segona part articles més o menys llargs, alguns de premsa, altres no, en què jo reflexione, diríem, des de, a veure, com ho direm, que jo crec que Fuster bàsicament del que me va ensenyar va ser una altra manera de mirar el país, no? I aleshores, des d'aquesta nova manera que jo vaig aprendre de Fuster, jo reflexione sobre el propi país, que és el que feia Fuster, i jo crec que és el millor homenatge que se li pot fer des del meu punt de vista, no? Jo crec que Fuster se va passar la vida buscant algú que el contradiguera, només va trobar algú que l'insultara, ningú el va contradir des del seu punt de vista, des de la seva altura intel·lectual. Jo tampoc, lògicament, perquè no és la meva intenció ni me considera la seva altura intel·lectual. I, per tant, el que he fet és, diríem, reflexionar sobre el país des d'un punt de vista crític, com me va ensenyar ell, i altres persones pues, que no tenen res a veure en el País Valencià i que també són importants en la meva manera de mirar i de pensar. M'agrada, no?, perquè crec que ja hem tocat un poc els temes que podem trobar en este llibre. Començarem per la introducció. En la introducció ja trobem un tema, no?, que jo crec que també podem trobar al llarg de lo que seria, en este cas, la teua obra, que és potser la comparació amb aquesta revolució tranquil·la que llega al Quebec també pels vols dels anys 60, sí, un poquet abans que sí. Sí, sí, és curiós perquè és de la mateixa època, no? Al Canadà, al Quebec, vaig a la banda francòfona del Canadà, hi ha un moviment al principi durant la dècada, els 60, que no és només un moviment intel·lectual, també és un moviment cívic, un moviment que després tindrà translació política, que intenta transformar algunes estructures econòmiques del Quebec i que, diríem, d'alguna manera reivindica des d'un punt de vista tranquil, pacífic, intel·lectual, civil, si me pres més l'expressió, deixar d'ofrenar noves glòries al Canadà, no? I a mi m'ha interessat sempre molt la revolució tranquil·la quebequesa, crec que ha donat grans triomfs,
hagi tingut o no traslació política, que això és un altre tema, és a dir, que no hauríem d'oblidar. Un país no és només una opció política, és una altra cosa, és un moviment sociocultural, és un moviment econòmic, etc, etc. Jo crec que el Quebec, diríem, des d'aquest punt de vista, ha triomfat en gran part, siga o no siga independent, que això és el que volen alguns, o molta de la gent del Quebec, però això és un altre debat, com dic, i justament la revolució, diríem, fusteriana, per dir, o l'utopia fusteriana, que a mi m'agrada dir, és la nostra revolució tranquil·la, és un moviment de canvi profund de les estructures socials, econòmiques, ideològiques i segurament prepolítiques del País Valencià i en bona part dels països catalans. No? El que fet que això hagi tingut o no hagi tingut traslació política, que això és un altre tema, no és culpa de Fuster ni tampoc era el seu objectiu. No? Això en tot cas seria responsabilitat, per dir-ho d'una manera un poc de broma, de nosaltres els valencians, però en minúscules. No? Mm-hmm. Esta comparació amb la Revolució Tranquil·la del Quebec, que també moltes vegades tu, sempre que has tingut un micro obert, sempre has reivindicat, no?, que per a tu la nació és una societat civil, sí. No? Podríem relacionar-ho amb aquest llibre per del 94. Clare. Al voltant de tot el llibre està eixa, no?, eixa recerca, no?, de la societat, sí, civil. Sí, sí. En este moment, diríem, això que diuen la ciència política, no?, o els que estudien en les facultats de polítiques i tal, intenten analitzar els fets, bueno, però no solament en sociologia igual, o en antropologia i tal, diríem les societats o els grups humans, o diguem-li com vulguem, no? Perquè al final les nacions no són més que això, grups humans que tenen alguna cosa en comú i que tenen, per tant, una cohesió interior i algun tipus de distinció exterior, és això. I després ho podem pintar com vulguem, però és això. Ahir intervenen molts elements, per descomptat els elements geogràfics, no?, que va estudiat molt Jared Diamond, o que així, per exemple, en Juliana en La Vanguardia i Boira en el País Valencià tenen sempre en compte, i que d'ahir se deriva tot això de l'eix mediterrani, tot això en fi, tot això, els elements geogràfics, no?, que són realment molt, molt importants. Hi ha un llibre ara de Kaplan molt important, molt bo, que se diu La venganza de la geografia, no?, realment important. Bé, però a banda d'això n'hi ha altres factors que intervenen, els factors econòmics, que en el País Valencià, a partir de la lectura de nosaltres valencians, va fer una lectura diferent i molt important Ernest Lluch en el seu moment. Hi ha elements, diríem, fins i tot tecnològics, no? No és igual el País Valencià que de Fuster que el d'ara, en plena era de la informació, no?, i de l'explosió tecnològica. No? Però a banda d'això, i finalment, un país és un projecte sociocultural. És un país que té algun tipus d'estructura, a mi m'agrada dir sociocultural perquè crec que és molt difícil destriar els elements estrictament socials dels culturals, no? I per tant, ara, per exemple, en el moment actual els valencians hi hem pegat un pas avant molt gran, que és demanar un nou finançament, etc, és a dir, situar la reivindicació en termes econòmics. Això és un gran avanç, quan venim d'unes reivindicacions estranyíssimes i molt essencialistes, que si les nostres arrels i coses d'estes, com si estiguérem, com si el nostre objectiu fos arribar a la cova del Parpalló, en compte de la modernitat, no? Però, en fi, ja l'hem pegat. Però un país tampoc és, en fi, me toca fer un poquet de Pepito Grillo, no? Tampoc és només una partida pressupostària o fins i tot una estructura política o una presidència de la Generalitat o un consell en què hi hagi un partit, diríem, suposadament o teòricament nacionalista, que de tot això jo me n'alegre molt. Però no veig el projecte sociocultural, no el veig de ninguna manera. I això, des del meu punt de vista, és la gran mancança del moment actual. És a dir, ja fa molts anys, quan va, més de 25, quan el país manava l'ERMA, que fins ara, amb Ximo Puig, són els únics presidents valencians no imputats, i això ja els hauríem de pagar una paella, com a mínim, no? Perquè, en fi, és molt, molt d'agrair. En aquell moment,
els governs de l'ERMA van modernitzar, diríem, el país des d'un punt de vista de les infraestructures, des de molts punts de vista. Però ja en aquell moment, recorde un article de Josep Picó, del sociòleg, en la revista Debats, importantíssima, la revista Debats d'aquell moment, en què dia que el gran error del, diríem, del socialisme del moment, no sé si dir-li del lermisme, era que no havia modernitzat culturalment el país i que havia assumit com a discurs, diríem, polític, el discurs de la dreta conservadora i blavera. Tinc por que estiguem davant de la segona passada del cometa. Tinc por. Ara crec que avui o ahir, no? Fa dos anys del canvi de govern del Botànic, i jo sóc dels que va votar en un peu, no? En el canvi del, perquè era una exigència moral que aquella xentola que va buidar la caixa se n'anara, i per tant vinguera qui vinguera jo aplaudia, però dos anys després els hauríem d'exigir una miqueta més i tornar a assumir el discurs sociocultural de la dreta regionalista no ens farà cap bé, ni als valencians ni tan sols als partits del Botànic. Uh-huh. I ho dic des de la complicitat i l'afecte i l'esperança de que no torni la dreta, eh? De fet, no, dins del llibre hi ha un article que crec que el publicaràs al periòdico, que vaig a demanar aquesta exigència dies moral, no, desmarcant un poc sobre votar en termes morals, però en exigència moral en definitiva perquè hi haguera un canvi al País Valencià. Estem parlant de les eleccions de 2015. Anem a continuar fent de Pepito Grillo, d'acord, o no sé jo si a soltar garrotades. No, home, garrotades no. Besitos, besitos. De l'anterior entrevista també comentaves, no, que el valencianisme oficial donaria per un altre programa. Sí. I diguem que ja marcaves, no, precisament aquesta diferència, no, entre el que tu veies que el valencianisme s'havia dedicat a gestionar més els temes institucionals que no els civils. Sí, continuo pensant-ho, no? Crec que tenen un gran buit. És a dir, no sé si és que no compten amb les persones que... No ho sé, això, no, perquè tampoc conec a totes les persones que fan gestió cultural o que diríem des de dins dels partits o de governants o des de dins del govern pensen en termes globals, no? Però, en fi, la infraestructura d'un cultural d'un país és el seu sistema comunicatiu, per dir-li d'alguna manera. El sistema comunicatiu valencià d'avui és exactament el mateix que el de fa dos anys, és a dir, no existeix. No existeix, és a dir, no tenim, llevat de quatre iniciatives d'almogàvers com tu, i la benemèrita acció de TDTs o ràdios, la xarxa de ràdios locals, no n'hi ha absolutament cap mitjà que no siga virtual, és a dir, que no siga digital, que tinga una estructura i una influència de país. Per això, diríem, és un prerequisit per a que hi hagi algun tipus de projecte sociocultural. En una societat de la informació, sense una estructura de la comunicació moderna, diríem, en l'àmbit escrit, en l'àmbit oral, en l'àmbit audiovisual i en l'àmbit digital, no és possible que existisca ningú projecte sociocultural. I em fa l'efecte que ixe continua sent el gran buit del govern del Botànic i de la societat valenciana, perquè tampoc li hem de tirar totes les culpes al govern del Botànic, perquè no hem sabut ni crear aquesta estructura pública ni de crear tampoc una estructura privada, no? És a dir, ahir mateixa se presentava a València la iniciativa d'un nou diari, Jornada, privat. La Veu del País Valencià, o el diari La Veu, que ha aparegut fa uns anys i en el que jo col·labore, és una iniciativa privada. Per tant, en aquest moment, possiblement hi ha més dinamisme en l'estructura, en l'àmbit, diríem, privat, que públic. Això vol dir, senzillament, que estan fallant les polítiques públiques, no? I jo això no m'ho esperava fa només dos anys, no? Uh-huh. Tornem un poquet arrere, no? Anem a repassar alguns dels temes que, diguem, dins del repàs d'articles se poden veure dins del llibre.
He seleccionat quatre, però crec que en el punt que estem ara de l'entrevista n'hi ha una espècie d'idea que vas tocant en diferents exemples, que és la de que al País Valencià, diguem, com que n'hi haurien dos cosmovisions. Un exemple que poses és Joan Ribó i Rita Barberà com a dos cosmovisions d'una mateixa València. Sí, sí, sí. I l'altre cas que poses és en referència a aquella campanya que se feu en aquella època, crec que era l'any 86, el Genovès i Espart també com a dos cosmovisions. Comença per el segon, perquè és un article que jo li dic molt d'afecte. Estic molt content d'haver escrit aquell article, perquè jo vaig ser el responsable d'aquella campanya d'acció cultural en el seu moment del Genovès i Espart, reivindicant, si no recorde mal, l'eslògan era "Sí a l'ús de la nostra llengua", no? Paco Genovès continua estant on estava, i Espart, en fi, després dels atacs de les províncies que hagueren d'aguantar Genovès i Espart per aquella campanya, Paco no va fer ningú cas, i Espart, en fi, va fer d'estora, no? Se va tirar en terra perquè el xafaren, no? La senyora Goebbels de les províncies, Maria Consuelo i companyia. I bé, pues ja sabem on ha acabat. Paco continua sent amic nostre, continua sent el nostre cavaller major, i cosa que no li agrairem mai en este país, que tenim un gran deute en Paco Cabanes, que és l'autèntic nostre senyor, que dic jo, l'autèntic emblema dels valencians, inqüestionat des de tots els punts de vista. I després Espart ha acabat en el TSJ, no? Ha acabat imputat perquè se va fer còmplice de Camps, còmplice de Roig, i van crear aquella empresa fallida, que havia de gestionar la Fórmula 1, no? I que va comprar el Consell, si no recorde malament, en una de les últimes decisions d'Alberto Fabra, cosa que encara no, encara espere que se li faci responsable judicialment a Alberto Fabra, perquè ell és el responsable polític de l'adquisició ruïnosa per a la hisenda valenciana d'aquella empresa, no? I en efecte, eixes són, podrien ser simbòlicament dos cosmovisions: la que representa Espart, que és la de todo por la pasta, i la que representa Paco Genovès, per dir-ho d'alguna manera, que és, diríem, un home que forma part de, en fi, de l'entranya viva del poble valencià, no? Eixes són dos cosmovisions. I l'altre exemple que posa, com has dit molt bé, és el de Joan Ribó i Rita. En efecte, Rita Barberà era una senyora, diríem, d'origen feixista, son pare ho era, i el seu rogle d'influències ho era, una franquista convençuda, i que va governar l'Ajuntament de València, crec que 28 anys, no? Crec. Bueno, una barbaritat, una espècie de glaciació, 24. No? Una espècie de glaciació, és a dir, des d'un punt de vista totalment autoritari, i recuperant les pitjors essències del valencianisme, diríem, tronat, no? Nacionalcatolicisme, blaverisme antiintel·lectual, persecució de qualsevol dissidència, etcètera, etcètera. I per una altra banda, el que representa Joan Ribó, que és una persona que, a banda de l'afecte personal, perquè el conec fa molts anys, de fet ha estat professor del meu poble, de l'institut i tal, crec que representa, com en el seu moment podia representar Ricard Pérez Casado, per altra banda, és a dir, uns senyors il·lustrats, compromesos amb la democràcia, compromesos a la seva manera amb una idea valencianista de, no solament de la capital del país, sinó del país, i per tant sí, són projectes antitètics. Això no vol dir que ara hàgim de fer bo tot el que fa Joan Ribó, no? Però indiscutiblement hi ha una gran diferència de que continua Rita a que estigui Joan Ribó, una gran diferència. Mm-hmm.
continuem parlant de la ciutat, no? Un altre dels temes que apareix és curiós, perquè crec que apareix al llibre, els escrits són cronològics, diguem, i un dels primers articles, i també dels més recents, parlen sobre la noció de capitalitat de la ciutat de València, en referència a idees que ja havien llançat, crec que Sánchez Guarner i sobretot Josep Vicent Marqués. Sí. Això és un debat que hi hagué en el que després va ser la Sala Escalante, no? Que ara està tancada, per cert, fa molts anys, entre Rafa Niñoles, que havia publicat El País Valencià, l'Eix Mediterrani, un gran llibre, Néstor Novell, que era el responsable d'un projecte d'articulació de les comarques centrals, de Gandia, és a dir, la Safor, la Vall del Vall, de la Costera, etc., i jo, que havia escrit alguna cosa sobre això. I és una reflexió sobre el que representa, quin és el valor de la capitalitat en un país modern. No? I, de fet, l'he posat al principi, és un paper que deu tindre 25 anys, i després, finalment, he recuperat també l'article este sobre Joan Ribó i Rita, precisament per a que se vera que 25 anys després, i des de punts de vista i situacions polítiques molt diverses, continua pendent d'aquest gran debat, no? El paper de la capital, el paper de la metròpoli, de la gran ciutat en l'articulació d'un país, no? Això és un debat que està viu a tot el món, es diria. Un llibre, per exemple, El triomf de la ciutat, d'un professor de Harvard, sobre el valor econòmic que tenen les ciutats en els seus entorns. Hi ha altres llibres, com els de Richard Florida, sobre les ciutats com a entorns creatius. Hi ha el grup francès este, que ara no recordo el nom, de la importància de la ciutat també com a motor econòmic. Vull dir que no és un debat que m'invente jo, és un debat que està a tot el món. A la ciutat de Barcelona mateixa continua havent un gran debat de quina és la funció de la capitalitat dins, no solament dins del país, sinó en la xarxa de capitals mundials. No? És una ciutat que possiblement està arribant a un punt de no retorn, perquè és una ciutat venuda pràcticament al turisme, no? I estan desapareixent una, diríem, sèrie de funcions urbanes que hauria de tindre una gran capital. No? En fi, però això és un debat llarg, en fi, per un altre programa. Farem programes uno per temporada. Continuem tocant temes. També veiem, no, jo crec que també se pot relacionar en la vessant cívica de Fuster, no només pel tema, no només el tema de la revolució tranquil·la estaria relacionat amb Fuster. Vejo molta citació de l'escola de Frankfurt i la teoria crítica al llarg de tot el... Sí, bueno, jo me va... Quan vas descobrir l'escola de Frankfurt, la teoria crítica, sempre me va interessar molt. Són els primers que teoricen sobre la societat de masses, no? Com saps, la majoria dels seus membres van haver d'exiliar-se a Alemanya, no? Hi ha per l'ascens del nazisme, no? Hi ha un llibre molt bonic de Martin Jay sobre l'escola de Frankfurt que jo recomane, i en fi, tant Marquius com Horkheimer, Adorno, Walter Benjamin, Habermas m'han interessat molt. Crec que són una gran part del bagatge crític davant de la societat actual, i fins ara mateix, que Axel Honneth continua sent, que per cert ha visitat València fa molt poquet, i jo en el llibre incloc una ressenya del llibre d'Axel Honneth de fa molts anys, crec que continuen sent una línia de pensament crític que, tot i estar allunyats, diríem, del que representa l'obra fusteriana, a mi han complementat la meva visió crítica. Deixa'm que te diga que un dels millors llibres que, per a mi, que hi ha sobre Joan Fuster, un dels millors, que és de l'amic Guillem Calaforra, es diu Dialèctica de la ironia, i precisament el seu mateix títol, Dialèctica de la ironia, és un homenatge a la dialèctica de la il·lustració de Horkheimer i Adorno, no? I on Guillem, que és un savi, més o menys subterrani, però que és un savi, més o menys subterrani, diríem, per al meu gust, que m'agradaria que fos un home en més presència pública, no sé si és el seu interès, això és una altra cosa,
vincula, diríem, o rastreja el solatge intel·lectual que hi ha darrere de Fuster, i un dels solatges que n'hi ha és l'Escola de Frankfurt, no? N'hi ha altres que ell rastreja en un llibre que de veritat que recomana, està publicat per les publicacions de la Universitat de València, i no sé si ha tingut la difusió que jo crec que hauria de tindre aquest llibre. Estarem, doncs, pendent de tant a la recomanació d'aquest últim llibre com en l'obra d'este cas Onet. Fon publicat per Tàndem, no? El llibre que fas referència en Escrits contra el silenci, crec que fon publicat, no? Finals dels 90. No sé si per Tàndem o per Germania. Crec que era Tàndem. No recordo. Bueno. Sí que recorde, perquè això segur que és una col·lecció dirigida per Gustau Muñoz, que diríem és un altre savi impagable que ha estat, diríem, la conjunció copulativa, per dir-ho d'alguna manera, del pensament de l'Escola de Frankfurt amb el nostre país, no? I que, en fi, una altra persona a la que se li ha d'agrair una gran tasca, Gustau. Editorial Germania, acabem de veure-ho en el llibre. Molt bé. Passem potser a un dels últims temes, tot i que jo espero que doni per a parlar un poquet, que és el d'allò que s'anomena com a tercera via, que és un tema, vaja, que tu has mostrat crític en aquestes interpretacions del fusterianisme des del moment en què apareixen. I una de les primeres coses que me doni compte al llegir estos Escrits contra el silenci és que els articles que vas escriure als anys 80 no apareixen, i que les crítiques a la tercera via, diguem, que has recopilat són les més modernes, no? Algunes veces, sí, i tot en esta mateixa dècada. Sí, bueno, però perquè estaven més posades al dia. És a dir, jo mantinc plenament... de fet, vaig estar pensant... L'article més llarg que jo vaig escriure sobre la tercera via va ser un article publicat en Agàlia, una revista de pensament de Galícia, que es deia a Terceira Via Valenciana, on jo feia el paral·lelisme entre el galleguisme antilusista que s'havia generat a Galícia, sobretot a partir dels anys 80, i el que així se va dir a la tercera via, i que és una estratègia gairebé copiada, no? Allò va acabar en el decret Filgueira, crec que és del 82, crec que, me puc equivocar perquè parle de memòria, i les normes de Filgueira, que són des del punt de vista lingüístic un intent de separació del gallec del seu tronc, diríem, lusità, no? o portuguès. Però vaig veure que era un article pues, molt fet per a aquell públic, i per tant així explicar determinades coses quedaven molt redundants per al lector que pot tindre este llibre, que és, diríem, un lector mitjanament enterat, no? I després havia publicat un parell de coses en Levante i tal, i també veia que les coses que havia escrit ara estaven més al dia, però que en el fons venen a dir el mateix. És a dir, és una crítica a lo que podem dir també el pensament equidistant, no? Aquells que no volen prendre partit i que posen en un mateix nivell de responsabilitat quan hi ha un conflicte als dos bandos, no? Són aquells, per exemple, que fan que van propugnar la reconciliació, entre cometes, dels perdedors de la Guerra Civil a més guanyadors, com si els republicans i els franquistes foren iguals, no? No eren iguals. Els republicans defensaven un govern legítim, i l'exèrcit popular de la República era un exèrcit que en la guerra va combatre defensant un govern legítim. Els franquistes eren uns colpistes, eren uns feixistes. De fet, els seus aliats eren Hitler i Mussolini. I després ens venen els benpensants i equidistants, ens venen això de que hem d'oblidar, hem de superar-ho i que tots hem patit. Perdone, no. Uns varen ser massacrats, i ho puc dir perquè la meva família, que eren republicans per les dues bandes, ho hagueren de patir, no solament políticament, sinó amb la mort d'un dels meus familiars, del germà major de ma mare, i amb, diríem, la pèrdua de poder econòmic, fins i tot del treball, de gran part de la meva família.
De fet, els fills dels perdedors de la guerra no hem tingut d'una certa edat, com jo, que faré ara 60, no hem tingut les mateixes oportunitats, diríem, de promoció social que els nostres amics o coneguts fills de franquistes. Això és aixina. Bé, i per tant, estic en contra de la equidistància a l'hora de diagnosticar situacions socials. Per tant, després, quan comença això, que d'una manera ideològica diuen Batalla de València i que és senzillament, que va ser senzillament, com li agrada dir a Marquès, una massacre, tampoc érem iguals uns que altres. I, des de logo, no se pot posar a la mateixa altura de responsabilitat cívica i política els que defensàvem les idees, diríem, democràtiques del valencianisme que emanava de Fuster, des que venien a defensar això que hem dit, el blaverisme, que no és una altra cosa, que és l'expressió valenciana d'un feixisme de baixa intensitat. Finalment, a nivell intel·lectual, me pareix de molt mal gust poder equiparar diríem, una persona, un intel·lectual de l'altura de Joan Fuster, amb persones, amb tot el meu respecte i tota la meva estima personal per algun d'ells, com Damià Mollà, o Eduard Mira, o Rafa Company, o els que varen fer estos llibres. Amb tots els meus respectes, però no tenen la mateixa idea, la mateixa altura intel·lectual, ni els seus arguments, diríem, són equiparables. Mm-hmm. Tota aquesta obra, no, diguem que és de mitjans dels anys 80, de fet, tots aquests llibres van ser escrits abans que jo nasquera, tenen vigència en la dècada del 2010? Jo crec que aquells llibres eren llibres de lo que a mi m'agrada dir literatura groga, és a dir, llibres de, per a un consum immediat, l'objectiu final del qual era la creació d'una opció política. De fet, se va intentar. I aquesta opció política la intentaven fer algunes persones vinculades a lo que llavors era la UPB i després el que va ser el Bloc Nacionalista Valencià, amb persones d'una gran trajectòria com Rafael Blasco, que ara estigueix en Picassent, i Paco Domingo, una persona vinculada a l'extrema dreta valenciana, etc etc. Això no va reeixir, però això era l'objectiu final, la creació d'una opció política a la manera de Convergència. Si això finalment ha triomfat o no dins del que ara és el nacionalisme polític organitzat, és un tema en fi, que seria molt interessant de discutir. Segurament este és, no dic el més important, però un dels problemes per a que continuï sense haver un projecte sociocultural alternatiu al de la dreta. I és que una part de la gent que governa fonamentalment des del nacionalisme polític organitzat, dic una part, no tot, militen en el que podríem dir el neoregionalisme o allò que Vicent Bello va dir el neolaberisme. Mm-hmm. Podríem dir-nos que este silenci contra Joan Fuster estarà relacionat amb tot això? Per descomptat. Mm-hmm. És una persona que els resulta sumament incòmoda per la seva idea, diríem, de la democràcia radical, de la il·lustració i del seu projecte, diríem, en fi, de recuperació o de creació d'una estructura cultural lligada a la modernitat i no a idees, diríem, tradicionalistes i passatistes, com la que és la d'esta gent de la que parlem. Mm-hmm. També és veritat, no, que, per exemple, portem 2 anys de govern, però ja n'hi ha un espai Joan Fuster que, diguem, la idea de crear el museu de Joan Fuster a Sueca porta d'estos 25 anys en marxa, però mai no s'ha pogut dur a terme fins ara, i fins i tot tindrà Joan Fuster tindrà un carrer o una plaça a València. Sí. Això de l'espai Fuster estic molt content, ho he visitat i conec bé els seus responsables, estic segur que faran una gran tasca. Això del carrer és molt graciós, no? Ho havien posat a un carrer que era el General Urrutia, no? No, General Urrutia era per a... com es diu? Per a Amado Granell. Ah, era el d'Amado Granell. Bé, era no sé quin carrer li havien assignat a Fuster, i aquest carrer té una falla. I la falla ha dit que no vol dir-se falla Joan Fuster. I la falla ha protestat davant de l'Ajuntament, i l'Ajuntament ha transigit i li ha llevat el nom a Joan Fuster per pressions de la falla.
és a dir, guanyen la falla. I a Joan Fuster li han posat ara un grup de vivendes que no té falla. És realment per escriure un article preciós. Fuster, que va escriure el millor llibre que s'ha escrit mai sobre falles, que és Combustible per a falles. Estaria bé que ho explicaren. Jo estic molt content de que hi hagi aquest canvi de noms, però n'hi ha algunes absències escandaloses. Que Marco Miranda no tinga un carrer en València és realment lleig. Que no el tinga Carceller, el propietari de la traca, tan important per al republicanisme popular i per al valencianisme de l'època, no tinga carrer. I que el tinga, per exemple, i ja m'ho perdonaràs, Virginia Woolf, una senyora de l'aristocràcia, amb una idea totalment elitista de la societat, senzillament perquè és dona o perquè és britànica, en fi. I jo m'he llegit els llibres de la Virginia Woolf, els seus diaris, soc un fan dels seus diaris, he passejat per Bloomsbury, etc. Però, en fi, crec que, sense desmereixer, si tenim un carrer de, crec que de la poesia, un altre de la fotografia i un altre, no sé si del cant d'estil, no ho sé, és una broma, estaria bé que Carceller, que Marco Miranda i que Joan Fuster tingueren els carrers que es pertoca, no solament en la ciutat de València, sinó al llarg del país. Seria, diríem, una petita mostra de normalitat. Jo l'anècdota de la falla la desconeixia. Encara tenen tant de poder o encara ocorren aquestes coses? Per descomptat, crec que és un dels grans errors de l'Ajuntament de València és no haver canviat el model faller. Crec que han assumit, quan dic el model no me referisc als monuments i tot això, que jo ni entre ni isc, sinó a la seva diríem al seu poder en la ciutat, a l'estructura de la Junta Central Fallera, a la mateixa estructura de la festa com a tal, etc, etc. És a dir, no entenc que l'acte central de les falles continua sent una ofrenda catòlica, a una imatge catòlica, amb una desfilada militar que, si no recorde mal, se va inventar Franco en 1945. Crec que en això els responsables, no sé si Pere Fuset o qui siga, vull dir que no és una qüestió de persones, suposa, no estan fent els canvis que crec que realment s'hauria de fer. I, lògicament, els casals fallers continuen sent un poder fàctic dins de la ciutat. No dic que siga fàcil desmuntar aquest poder o, diríem, substituir-lo o, diríem, en fi, donar-li una altra presència. No ho sé, jo no conec això per dins, però el resultat no m'acaba de fer molta gràcia. És a dir, la presentació, per exemple, que se va fer o la celebració que se va fer quan València va ser quan les falles van ser declarades patrimoni de la humanitat, la presentació l'hauria pogut fer Rita Barberà exactament igual. Crec que s'ha perdut una gran oportunitat per a, diríem, modernitzar també el llenguatge de les falles. Betoni, se'ns està acabant el temps, malauradament no podem continuar en aquestes reflexions, jo crec que molt interessants, però sí que t'anem a demanar, no?, una última, pot ser un últim desig, desiderata, una última reflexió per a tancar aquest programa. A nivell global? A nivell global, sí. Parlar de tot un poc, perquè... En fi, a mi el que m'agradaria, per una banda, quant al llibre i quant a Joan Fuster, és que, o la seva obra, és que aprofitarem que fa 25 anys del seu traspàs, com a mínim per a discutir, no? Com estem ara fent tu i jo, per a discutir sobre la vigència de la seva obra, del seu projecte, amb arguments, no solament amb desqualificacions, que poguem discutir-ho públicament, jo m'oferisc, i veure entre les diferents versions o opinions que hi hagi d'intentar bastir això que jo he dit, un projecte sociocultural per al País Valencià del segle XXI. No? I en això, i potser tanquem en això, m'agraden molt les obres, les reflexions del meu amic Rafael Lluís Niñoles, que sol dir que des de la discrepància intel·lectual amb Joan Fuster
les seues reflexions, les reflexions de Joan Fuster, tenen ara més raó que quan les va escriure. Molt bé, doncs ara sí que sí, se'ns acaba el temps, però en aquesta reflexió deixem el programa. Toni Mollà, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i fins a la pròxima. Moltes gràcies, espero que hi hagi una tercera. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.